El lot que sortegem aquesta setmana i cedim als oients de la competència de RAC1 està format per el vi negre Ònix Clàssic DO Priorat, pel vi DO Penedès Can Bonastre Criança 2005, pel vi blanc Clot d'Encís de la Terra Alta, de la cooperativa de Bot, per l'oli d'olives arbequines extra verge de Gasull, per la marmelada El Rebost de Casa Pau, marmelada de fruites del bosc, que és una barreja de gerds, de mirtils, de mores, pel fuet de Casa Riera Ordeig, de Vic, un fuet de Vic, i per la sobrassada de Mallorca, amb indicació geogràfica protegida, de Sóller de la Luna. Apa, tingueu sort.